per aconseguir ser útils a l'hora d'afrontar aquests reptes, necessitem construir grans projectes polítics sòlids, amb capacitat d'intervenir i, per tant, que siguin capaços de guanyar i, per tant, que siguin capaços d'interpel·lar a segments diferents de la nostra societat i que tinguin la voluntat de compartir aquest gran projecte. Uns dirigents de la política actual estan a la presó com ho van estar alguns dirigents de l'Esquerra Republicana d'aquella època, diguem-ne, perquè són vistos com una amenaça pels aparells de l'Estat o per una part dels aparells de l'Estat com a mínim. I aquests aparells de l'Estat defensen els seus privilegis. Si som capaços de lligar les necessitats de tota mena de la nostra societat, si som capaços de lligar a l'obra civilitzatòria, a l'obra de defensa de la democràcia, el nostre projecte de país, el nostre projecte republicà, en el nostre cas el nostre projecte independentista, doncs acabarem guanyant. Les circumstàncies dels anys 30 eren incomparablement més difícils que les actuals i per tant, malgrat les dificultats que ara afrontem, les hem d'afrontar amb orgull, les hem d'afrontar amb esperança, amb rigor, amb esforç,